Blanca Paloma actua demà a Eurovisió. Fins a Liverpool s'ha desplaçat un equip d'apunt perquè si guanya seria la primera valenciana a fer-ho en la història del festival. Avui se celebra l'últim assaig general abans de la gala. Montse Català, la proposta de la il·licitana està agradant. Agrada i molt, Patricia. De fet, les apostes la situen en el top 5, entre els 5 primers llocs. Anit es completava ja el llistat d'aquests països participants demà en la gran final i també l'ordre d'actuacions. La de l'Altet pujarà a l'escenari en el número 8, just abans d'altra de les grans favorites d'esta edició, la sueca Loreen. Com a notícia d'última hora, vos podem contar que la Unió Europea de Radiodifusió ha rebutjat la petició del president Zelensky d'estar així, de participar en la gran final. Són els vigents campions, els deberes també coorganitzadors amb el Regne Unit d'este festival, però la UER desestima, i són paraules textuals, el discurs polític, tot i que tinga intencions admirables. Nosaltres vos podem contar que la ciutat de Liverpool s'ha volcat amb el festival. Es nota als carrers, també els eurofans, però també hem de dir-vos que, tot i que són molts, hi ha menys espanyols enguany. Això ens han contat els valencians amb els quals hem passejat este matí per la ciutat de Liverpool. La població eurofestivalera desplazada a Liverpool desafía la grisor matinal. Teníamos pensado un viaje así chulo y a todo el mundo nos gusta Eurovisión. Y hemos dicho, ¿y yo? ¿Por qué no? Amb banderes d'indumentaria exclusiva. Són menys que l'any passat a Torí, però tenen més visibilitat. Lagrimita del Nilo, noche gemela. Esta vespre de la gran final, l'Eurofan autopromociona els seus deliris musicals i ho fa amb un pressupost que no baixa dels 1.500 euros. És la mitjana que es gasten en este viatge immersiu a les entranyes del festival. Les vacances de l'any. Aleshores, pagues lo que fa falta. Es el año número 14 que viajo al festival y nada, había que apoyar otro año más a España y a Blanca Paloma. Contra el fred anglès, la calor d'uns hiperactius seguidors de la candidata d'Elx. La seva capacitat vocal no farà ombra a la representant valenciana, però a falta de conèixer com quedarà ja sabem en quin número actuarà. Octava, just abans que la favorita Loreen. No sé si arriesgarme al top 5. Quede donde quede, vamos a estar muy orgullosos de nuestra candidatura porque lleva un pack perfecto. La sala de premsa d'Eurovisió calma tensa per molts vaticinis previs. Els punts de públic i jurat que atorguen el micròfon de vidre es decidiran demà. Visca les fogueres i visca Blanca Paloma.